Elles han rebut la distinció en ser considerades un exemple per la societat civil. Entre les 41 persones, 2 mallorquins i un menorquí. Francesc Isbert, restaurador de patrimoni cultural, va col·laborar en la restauració de la naveta dels Tudons quan va ser atacada amb grafits al març de 2018. Sus trabajos con los talayots son referencia en publicaciones del Ministerio de Cultura y en la actualidad colabora con el expediente de la candidatura de Menorca talaòlica como patrimonio de la humanidad. Però l'anècdota de la jornada ha passat uns minuts després. Els presentadors de l'esdeveniment s'han oblidat dels mallorquins Miquel Montoro i Miquel Galmés i han donat pas al rei Felip per començar la imposició de les medalles. Des del que Su Majestad el Rey, el Gran Maestre de la Orden del Mérito Civil, va a imponer las condecoraciones. Aquí llega la anécdota, nos faltan 2 premios. Pero no pasa nada porque los premios son extraordinarios. Montoro i Galmés salvaren la nit del 9 d'octubre 4 persones atrapades dins del seu cotxe, arrossegades per la torrentada. Con la dificultad añadida de que una persona rescatada tenía problemas de movilidad y necesitaba el uso de andador. Els 2 mallorquins han acceptat la medalla com un reconeixement a tots els voluntaris que hi ajudaren a la torrentada de Llevant de Mallorca. 10 hores de pluges abundants i constants que provocaren el desbordament del torrent de ses Planes el passat mes d'octubre, deixant 22 carreteres i 8 ponts amb danys greus i més de 400 vehicles també greument afectats. La torrentada va causar la mort de 13 persones i greu danys materials a Sant Llorenç des Cardassar, Sant Carrió, Artal, la colònia de Sant Pere, Canyamel i Sillot.